No en fa 10 sinó 11 anys des de l'última vegada que a Valls es van encendre les lluminàries més especials. Un plujós 28 de gener de 2011 es donava el tret de sortida a les festes desanals de la Mare de Déu de la Candela, una festa patrimonial declarada d'interès nacional. Aquella edició va començar posant la mirada al cel. La pluja es va colar a la festa vallenca i va convertir-se en el convidat inoportú que si bé va passar per aigua a l'inici de les festes decenals de la Mare de Déu de la Candela i va obligar a suspendre l'espectacle inaugural. Però no només per culpa de la pluja, sinó que també per l'espectacle inaugural. Els acròbates de la companyia Vola Project no van defraudar el públic i van demostrar una gran habilitat tècnica a l'aire. Durant el dia, carrers i places de la ciutat s'omplien de cultura popular. Un total de 800 diables vingut d'arreu dels països catalans i fins i tot de Bolívia seran els protagonistes de la jornada d'avui. D'activitats per a petits. Tallers de circ, jocs, tirolina, passejades amb poni, titelles són algunes de les propostes que podem trobar en els anomenats espais familiars. I d'activitats per a grans. Valls també ha viscut la Fira Castells, una fira dedicada a tot allò relacionat amb aquesta manifestació cultural. 10.000 castellers es van posar a la faixa per celebrar que tot just feia un any que s'havien convertit en patrimoni de la humanitat. Més de 50 castells alçats simultàniament. Aquesta és, sens dubte, una de les grans imatges que ens deixen les festes desanals de la Mare de Déu de la Candela. I és que la ciutat ha acollit aquest diumenge l'única trobada castellera que aplega totes les colles dels països catalans i que només es pot veure cada 10 anys. I durant la nit, la festa tampoc s'aturava. D'aquelles desanals encara en queda el record en forma de lleó daurat o de campana amb nom de dona. La Candela, nom que se li ha donat a la campana que els vallencs forans regalen a la ciutat en el marc de les festes decenals. Al llarg de 10 dies, la capital de l'Alt Camp es va vestir de gala per celebrar les festes de la llum. Unes festes que en aquesta ocasió s'han fet esperar una mica més de l'habitual, però que, malgrat tot, sembla que en qüestió de dies tornaran a il·luminar Valls a tot color. No han passat 10 anys, n'han passat 11 des d'aquell 2011. A les portes d'encendre oficialment les llums que il·luminaran la capital de l'Alt Camp per unes de les desanals més especials i esperades, avui, al Sempre hi som, ens hem proposat recordar-ne la darrera edició. Una edició que, per cert, va començar així. La pluja es va colar a la festa vallenca i va convertir-se en el convidat inoportú que si bé va passar per aigua a l'inici de les festes decenals de la Mare de Déu de la Candela i va obligar a suspendre l'espectacle inaugural, no va poder apagar la flama que les festes decenals s'encenen al cor dels vallencs que van omplir els carrers amb delit de celebració malgrat els 35 litres d'aigua per metre quadrat que el cel va deixar anar sobre la ciutat de Valls el primer dia de les festes. 35 litres per metre quadrat. Jordi París, què tal? Benvingut. Hola, bona tarda. Com recordes tu aquell dia inaugural passat per aigua? Home, doncs amb una certa decepció. Recordo que era el dia que també fèiem el pregó, jo estava a l'organització del pregó, del Bigues Luna, i estàvem allí, diguem-ne, dintre, veient com anava plovent i una mica, diguem-ne, conformats en el sentit que sabíem que el pregó el podríem fer bé, no teníem pressa a sortir, i un munt de paraigües allí esperant-se per les autoritats per si es podia fer la sortida o no. Clar, aleshores l'espectacle inaugural es va haver de posposar una jornada, en aquest cas, i ho veiem a l'inici del programa, un espectacle que ens va fer posar la mirada al cel. Sí, ja sabeu que a Valls ens agrada, vull dir que o siguin per castells, o siguin per calçots, o sigui per mirar el campanar, diguem-ne, mirem sempre per amunt. I enguany sembla que serà diferent, però. Sí, aquestes festes ja per sempre més han estat marcades per la pandèmia. Per això s'han tingut de posposar i fins i tot ara, diguem-ne, patim en certa manera algunes coses que han marcat la pandèmia. Però les celebrarem amb tota la il·lusió del món perquè doncs, ja l'estarem aquí. S'ha fet llarga l'espera? Sí, s'ha fet una mica complicada, sobretot, perquè vam començar l'organització, en sec vam parar, després vam tindre que reemprendre al cap d'un any. Una mica la decisió de prendre a veure quan les faríem o no les faríem no és fàcil. Les has de prendre molts mesos d'antelació i al final, diguem-ne, hem enganxat el pic de la pandèmia, però bueno, sembla que això ja estem arribant al capdamunt i esperem que tot això anirà millor. Res, qüestió d'hores, encetar aquestes desanals 2021 més 1.
Qüestió d'hores. Jo vic molt a prop d'on hi ha el marcador i realment cada dia, diguem-ne, fa respecte, perquè, diguem-ne, avui ja només són 4 dies. I tant que sí. Ho hem vist, hem començat pel principi amb l'acte inaugural i tu ja ens ho apuntaves que aquell primer dia sí que hi va haver pregó. De fet, ens has apuntat qui va ser el pregoner aleshores, te'n recordes? Sí, el Bigues Luna, i tant. Sí? Jo, diguem-ne, de fet, vam ser nosaltres, a la nostra comissió, el que el va anar a trobar, i va ser un pregó, diguem-ne, molt diferent al que s'estilava, i va tindre, diguem-ne, com tots aquests actes que són diferents, grans admiradors i alguns que altres detractors. Doncs vinga, va, recuperem-ne un fragment. Va. Som-hi. Valls és per mi el cor de Catalunya i la mare dels 3 símbols que més estimo. El calçot, arrelat com el que més i que per menjar-lo ens fa mirar al cel. El porró, amb el vi que surt amb força del cep i que també ens porta al cel. I els castellers, gent de la terra fent pinya amb l'enxaneta que vol tocar els núvols i enlairar-se cap al cel. Boniques paraules. Boniques paraules. I de fet vam acabar l'acte amb un calçot que es repartia a tots els assistents a l'acte. Va ser un desig exprés del Bigues Luna que volia que per tothom que vingués se li donés un calçot i va ser una cosa divertida. I, de fet, estem veient imatges d'aquell dia. Mentre a fora estava plovent, el pregó va poder seguir en marxa, no? Sí, i com que nosaltres estàvem a cobert vam pensar, bueno, com a mínim això nosaltres ho anem fent i ja veurem a veure com s'acaba, no? Clar, suposo que ara justament escoltàvem el pregoner ressaltant aquest orgull vallenc. Suposo que aquells dies aquest orgull es subratlla, no? Sí, home, de fet són unes festes que molt viscudes per la gent, no? Perquè sempre ho diem, marquen la nostra vida, i els vallencs, expressament. I nosaltres sempre hi ha molts fets que els recordem, si eren abans o després d'aquelles decenals, perquè 10 anys és un període prou llarg i prou curt, per altra banda, perquè siguin etapes de la teva vida, és a dir, si els vius als 7 o els vius als 17 anys, diguem-ne, són etapes molt diferents. Si els vius als 27 o als 37, cada vegada és un moment molt diferent i jo crec que per nosaltres és molt especial. Clar, segons l'etapa de la vida i també segons si, per exemple, formes part d'alguna institució, d'alguna agrupació, etc. Són dates molt i molt assenyalades, sobretot també per gaudir de la cultura popular local. Sobretot a Valls tenim una bona cultura local, com bàsicament la majoria de pobles del Camp de Tarragona, que som gent que la festa ens agrada de viure-la al carrer, i diguem-ne el seguici és bastant espectacular. I justament el seguici aquell any 2011 es va fer una mica més gran gràcies a una nova figura. La Unió Onelles de la Flava va presentar el lleó coronat, el nou animal que s'incorpora al seguici cerimonial acompanyant la mulassa, l'os i l'àliga, aquests 2 últims el van apadrinar, es va presentar en una plaça del Blat plena a vessar. Per la Unió Onelles de la Flama, la recuperació del lleó ha representat un pas molt endavant. Una de les seves peculiaritats és el material d'aquest fet. Aquest lleó el que té és que, a comptes d'estar fet de cartró o fibra de vidre, els materials que normalment s'utilitzen per la construcció del bestiari, en aquest cas està fet amb materials més nobles, està fet amb llautó, està fet amb veram, els ulls són uns esmalts. Com tot animal del bestiari, el lleó també té la seva música particular. Una música que, juntament amb la coreografia, pretenen donar al lleó l'aire solemne que necessita. La tradició més viva que mai. Sí, i a més, en aquestes decenals encara serà més llarg aquest seguici, perquè hem incorporat elements en aquests 10 anys i, a més, en aquestes, diguem-ne, incorporem els cavallets, el ball de la Rosaura, per tant, diguem-ne, no para de créixer això. I més enllà del seguici, per exemple, ara també estem veient imatges del ball de la Moixiganga. De fet, aquell 2011 hi va haver una trobada de moixigangues a Valls, el que comentàvem, un pes important, el de la cultura popular, durant aquests 10 dies, de fet. Sí, i en aquestes festes del 2021 més 1 també
diguem-ne, tindrà un pes importantíssim. De fet, els 2 caps de setmana estan bàsicament giren al voltant de la cultura popular. El primer al voltant dels castells i el segon a través dels balls i de les figures festives del seguici. De fet, justament, si ens fixem en aquests balls, ara fa uns dies aquí a casa nostra explicàvem que una agrupació de joves ballencs i de la comarca en general estan treballant per recuperar un ball que no representava des de mitjans del segle XIX, el Ball de la Rosaura, però que el 2011 també es va recuperar un ball. Te'n recordes quin va ser o no? El 2011, ara sí que no... No passa res perquè tenim les imatges, mira. Una trentena d'actors han recuperat el ball parlat de la Mare de Déu de la Candela, una obra teatral escrita el 1854 i que explica la gestació del Bot de Pobla que origina la celebració de les festes decenals en honor a la Mare de Déu de la Candela per deslliurar el poble de Valls de la pesta. El ball es va representar per primer cop en el marc de les decenals del 1861, però ara ja feia més de 100 anys que no representava. Darrere d'aquesta recuperació que ha mantingut el català original, si bé escurçat part de l'obra, hi ha 2 anys de treball. 2 anys de treball, Déu-n'hi-do. Ha de ser molt maco que persones, veïns i veïnes treballin per recuperar elements perduts que recuperen a través d'arxius històrics, suposo. Sí, de fet, jo diria que en aquests moments estem vivint una de les recuperacions més extenses de cultura popular, perquè s'estan recuperant moltes peces de diverses èpoques, però que segurament totes no van coincidir en el temps, i en canvi ara sí que coincideixen. Per tant, estem fent un dels seguicis més espectaculars de la història de la ciutat. I tant que sí. De fet, estem veient aquestes imatges, que és la baixada de la imatge de la Verge del seu Cambril. Podríem dir que aquí comença tot o no, una mica simbòlicament? Sí, aquí comença una de les parts més importants de les festes, i és, diguem-ne, l'acte religiós. Diguem-ne, a nivell religiós hi ha 4 moments importants. Un és el moment de la baixada, que és, diguem-ne, que és bàsicament l'inici de les festes plenes. El segon és l'ofici, el tercer és la processó, que és el que realment justifica totes les festes, i el quart és el retorn de la Mare de Déu al Cambril. Són aquests 4 moments que són molt especials i que l'Església, diguem-ne, s'omple de cop a cop. De fet, ho estem veient en imatges. La baixada, la tornada al Cambril, la processó. Anem a veure com ens explicaves tu mateix fa 11 anys l'especialitat d'aquesta processó. Ho anem a veure? Va, anem a veure. Vinga, va, som-hi. Més de 3.000 persones van acompanyar la Mare de Déu de la Candela pels carrers de la ciutat de Valls en la multitudinària processó que va plegar la societat civil d'aquesta localitat, amb la presència de més de 50 entitats caminant al costat de la Verge i les autoritats locals i eclesiàstiques. A nivell de processó també va ser un acte molt multitudinari, tant per la gent que hi va participar, que va sortir, com per la gran quantitat de gent que estava diguem-ne, mirant aquesta processó, una processó que és extraordinària pel fet que surt la Mare de Déu, que només surt cada 10 anys, i per la quantitat d'entitats i de persones que participen. Va anar bé. Va anar molt bé, sí, realment va ser, tal com explicàvem fa 11 anys, un èxit de participació d'entitats i realment és l'acte central, perquè en el fons, quan es constitueixen les festes decenals, el que és rellevant és que la Mare de Déu es traurà cada 10 anys, de forma extraordinària, en processó. Aquest és l'inici. A partir d'aquí, diguem-ne, les festes han crescut a tots nivells, però l'origen és la fundació d'aquesta processó. Clar, la base és eminentment religiosa i a partir d'aquí s'articulen totes les festes, com ja hem anat veient. De fet, ens has apuntat tu al principi que hi ha com grans moments o grans blocs temàtics d'aquestes festes. De moment en trobes a faltar algun que encara no hàgim parlat o no? Home, sí, sempre n'hi ha. Clar, és que estem parlant d'unes festes que són molt plenes i que hi ha una quantitat d'actes espectaculars. Però algun moment, per exemple, molt multitudinari
Bueno, la trobada castellera, per exemple. Vinga, va, també la tenim. La recuperem o no? Recuperem-la, va. Vinga, va, som-hi, anem a veure com va anar la darrera trobada castellera. Més de 50 castells alçats simultàniament. Aquesta és, sens dubte, la imatge d'avui de les festes decenals de Valls. I és que la ciutat ha acollit l'única trobada castellera que aplega totes les colles dels països catalans i que només es pot veure cada 10 anys coincidint amb aquesta festa. Més de 8.000 castellers d'arreu s'han donat cita avui a la ciutat bressol dels Castells, en la que és ja la trobada castellera més multitudinària de la història. És un luxe que totes les colles, les 57, hagin acceptat la nostra invitació i que avui passin per aquí a la plaça de Blat fent els seus pilars i després puguem veure tota la ronda conjunta amb les 57 colles. Jo crec que serà espectacular avui. Contents de poder viure totes aquestes coses i poder viure-les amb aquesta emoció. Realment la imatge de la processó és impressionant, però la de la trobada és... Sí, realment són moments que la ciutat s'omple de gent i d'espectacle. De fet, 57 colles van ser fa 10 anys. Aquesta veurem al final quan serem. Si tot hagués anat bé, haguéssim passat de les 80, que hagués sigut, diguem-ne... De fet, esclar, Valls ja gairebé no té espais per acollir a tanta gent en un sol espai, perquè, esclar, estem en una ciutat que té la dimensió que té i que realment, si haguessin pogut venir totes les 80 i pico colles, això hagués estat extraordinari. Veiem aquestes imatges al voltant de la Font de la Manxa. Tu estaves per allà? Jo estava per allà. Vas poder gaudir allò en primera persona? Sí, gaudir i patir, gaudir i patir. Recordo que estava molt a prop de... Va haver uns moments del Jordi Bertran, perquè s'estava mirant... Eren diverses cercaviles que havien de confluir a l'espai i hi havia bueno, sempre aquestes coses generen un cert neguit fins que no arriben totes, alguna anava una mica més retardada, però bueno, al final tothom va entrar, tothom s'hi va fer encabre dintre aquest espai i després, diguem-ne, sobretot el que vam patir són amb aquells castells de les dues colles de Valls que, per no ser una més que l'altra, diguem-ne, es van deixar els teresos a mig fer. Jordi, ja anem enfilant, hem parlat de diferents aspectes de les decenals. Activitat frenètica durant el dia, però fixa't-hi bé, també durant la nit. Amb aforament complet i totes les llotges ocupades, uns 1.300 ballencs van participar en un ball de gala amenitzat per la britànica Pasadena Rove Orchestra, una reconeguda orquestra internacional i per la principal de la Bisbal, que va ser l'encarregada d'estrenar la nit. Sota la tenuada llum blava amb què va vestir-se l'ambient de la vela gran, com és tradició, l'alcalde va ser l'encarregat d'obrir el ball. Ho va fer en companyia de la seva mare. Minuts més tard, la pista de ball s'omplia de balladors en la nit en què la societat ballenca treu de l'armari les millors gales per celebrar com cal unes festes que només es repeteixen cada 10 anys. No hi haurà aquest ball de gala, hi haurà concert de gala, però bé, el fetí serà també una d'aquelles activitats en la qual hi ha força interès posat. Sí, sempre, diguem-ne, el ball de gala sempre dona molt a parlar i diguem-ne, és un acte molt esperat per molta gent. Sabem que d'aquí 9 anys el tornem a tindre un altre i, per tant, diguem-ne, la part bona de que hem esperat 11 anys és que ara només ens quedarà 9 anys per tornar a viure les pròximes festes. Per tant, diguem-ne, és la part positiva. Això mateix. Des de dins, no sé com has de viure aquest ball de gala. Home, jo no he estat mai a l'organització del ball de gala perquè l'organització de les festes, diguem-ne, comporta molts àmbits i jo no hi he estat mai, però segur que és un acte que s'espera i que es treballa especialment perquè tingui aquesta mena de glamour que s'espera un ball de gala. De fet, de balls de gala pràcticament no se'n fan, i per tant, diguem-ne, un que es fa cada 10 anys ha de tindre algun caràcter una mica especial. I en aquest, els organitzadors cada any
cada decenni s'hi miren perquè tingui tot el seu punt, diguem-ne, especial. Doncs Jordi, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat, per haver-nos ajudat a fer memòria, de fet. Sí, bueno, i gràcies a vosaltres, perquè realment quan veus aquestes imatges, diguem-ne, tornes una mica a reviure aquests fets. Doncs que vagin molt bé aquestes desanals 2021+1 i per cert convidem a tothom que si no pot venir fins a la capital de l'Alt Camp que també ho podrà veure a través de la tele perquè nosaltres hi serem també aquest any, retransmetrem molts actes de fet. Ho sé i per tant diguem-ne tothom podrà seguir, que no és el mateix, però diguem-ne el qui no es pugui desplaçar a Valls com a mínim que ho vegi per TAC12. Això mateix. Jordi, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé. A vosaltres. I vostès també, convidats a gaudir a partir de divendres aquestes desanals 2021+1 i abans, però, ens acomiadem, com sempre, amb notícies que us explicàvem ara fa 12 anys. Fins la setmana vinent. Ara fa 12 anys, la Generalitat i les institucions del territori es comprometien a treballar per promocionar i potenciar l'aeroport de Reus, un titular que podria ser vàlid el 2010 i ara, i demà passat. La Conselleria de Governació de la Generalitat va reiterar que les vegueries arribarien aviat, abans de l'acabament d'aquella mateixa legislatura. El ministre de l'Interior, Alfredo Pérez Rubalcaba, va inaugurar a Tarragona la nova comissaria de la Guàrdia Civil. També vam explicar que les denúncies sobre violència de gènere van créixer un 20% a la demarcació respecte a l'exercici anterior. L'Espai d'Interès Natural dels Muntanyans a Torredembarra preveia millorar el seu principal accés amb la construcció d'un aparcament de vehicles entre el Pont de Clarà i el càmping. I a Valls, tret de sortir del seu any jubilar, concedit pel papa Benet XVI en commemoració del centenari de la coronació de la Mare de Déu de la Candela.